37 minuts sobre les 12, temps per a l'actualitat de les nostres comarques i aquest repàs que també donem a les informacions de caràcter general. Avui van a comentar-les, van a donar-nos les seues opinions en la taula de tertúlia. Antonio Orea, bon dia. Hola, bon dia. Com estem? Molt bé, divendres i molt agraït d'estar ací. Igualment. Ruth Martínez, bon dia. Hola, bon dia. Benvinguda. Moltes gràcies. Com va tot? Bé, molt bé. Sí? Va, que ja és suficient. Des de lo que n'hi ha, va, que ja és suficient. Ens alegrem també. I Evarist Aznar, bon dia. Hola, molt bon dia. Com estem? Molt bé, encantats d'estar ací de nou amb tots vosaltres. Ens alegrem de comptar amb vosaltres avui tres regidors en els seus respectius municipis, regidors i alcalde, en el cas d'Evarist, en un dia en què algunes de les informacions precisament venen referides a aspectes dels plens municipals, dels consistoris d'alguns municipis de les nostres comarques. Ara després anirem a entrar en tots aquests detalls. Però abans, per entrar ja un poquet en matèria, per escalfar motors en aquesta tertúlia, i ja a punt d'entrar en aquesta campanya electoral, com vegeu tots els moviments que estan produint-se, Antonio? Bueno, pues la veritat és que la campanya la duguem molt bé, estem plens d'iniciatives, no parem. A nivell comarcal, la veritat és que van tindre un acte meravellós el divendres passat a Vallada, on més de 100 membres del Partit Socialista es van juntar per agarrar forces. Esta setmana també tinguem, la setmana que ve Anguera, és a dir, és no parar, i bueno, doncs ja dins de campanya, evidentment. Un no parar, Ruth. No parar. La veritat és que sí, és que és un no parar, perquè pareix que fa 2 anys que estem d'eleccions contínues. No parem. La veritat és que jo penso que ens trobem en un moment molt, molt important, perquè els partits, després de les eleccions del 20 de desembre, a nivell estatal han demostrat el que són capaços de fer cada un. I han respost, jo crec que tots no de massa bona manera, la majoria, i crec que ara és el moment que la gent es mobilitzi, que vagi, que voti i que triï representants que realment sí que tinguin ganes de representar-los i que vulguin governar l'Estat, perquè al final els pobles, les comunitats autònomes estem tots venuts perquè no n'hi ha un govern. Realment es dona la sensació, Evarist, que estem en una campanya contínua des de 2015, des dels últims mesos. És cert, com molt estan dient els companys, estem en un moment i jo crec que en una època que després es podrà estudiar fins i tot politòlegs, historiadors, vull dir, molt interessant, perquè és una època de canvi, és una època en la que han entrat nous actors a l'escenari electoral i, per tant, és una... Jo penso que és una època per a tindre en compte en la que hi ha un canvi també social, la gent vol més participació, vull dir, jo crec que els partits estem ahí transformant-nos i canviant-nos i adaptant-nos a les noves exigències de la societat. I com tu dius, en una campanya contínua, donades les circumstàncies de la impossibilitat d'haver arribat a un acord per a poder fer govern. Això esperem que en la pròxima campanya, jo crec que és el desig de tots, que s'acabi aquesta situació d'interinitat i que, per fi, jo crec que el més important i el que està demanant tota la societat és un govern que posi rumb a aquest país. Jo crec que fa molta falta. I mentre els partits polítics ja calfen motors, ja estan disposats a presentar les seues credencials per a que tots nosaltres els donem la confiança el pròxim dia 26. Anem a centrar-nos ja en què ens conta la premsa en el dia d'avui, perquè passen també altres coses ací, a Espanya i al món. Conforme ho anem a veure. La portada del diari El País destaca que el primer ministre francès, Manuel Valls, reconeix a este diari, El País, la dificultat de governar baix l'amenaça dels extremismes. Ha dit textualment la izquierda a un no se ha modernizado. La fotografia de portada en este rotatiu és per a Paul McCartney. Se va guanyar al públic de Madrid. Va actuar a nit en el Vicente Calderón. Titular destacat també estem veient en la part superior d'aquesta fotografia que González rechaza una gran coalición tras las elecciones. El PSOE trata de reforzar su unidad ante la crisis de los ERE. Susana Díaz apoyará a Pedro Sánchez en una campaña que se cerrará en Madrid
i Sevilla. I per últim ens quedem amb la informació del Faldó. Alemanya abre una crisi con Turquia al reconocer el genocidio armenio. El diari El Mundo parla del Partit Popular, amb aquest titular. El PP prepara una baixada d'impostos a partir de gener. Montoro plantea una reducció immediata de l'IRPF si ganen les pròximes eleccions. El govern prevé que la economia crezca més de lo previsto i llegue al 3% a final d'este any. Apunta la notícia també que turisme i comerç llevan el paro a menos de 4 millones. La fotografia de portada ens mostra a Mariano Rajoy junt a l'alcalde de Burgos i la ministra Fátima Báñez a ir en la nova fàbrica de Campofrío. I també relacionat amb el Partit Popular, ixe titular que vegem baix d'ixa imatge, Aznar sugiere a Rajoy que no sea obstáculo para formar gobierno. El expresidente pide los sacrificios personales que sean necesarios para enderezar el futuro de España. Dos titulars anem a destacar de la columna lateral. La Fiscalía pide solo 5 años de cárcel a Oriol Pujol para facilitar un acuerdo y la memoria del genocidio armenio desata la ira de Erdogan contra Merkel. Vegem ja la premsa valenciana, el diari Levante, que titula avui que Puig, Ximo Puig, reclama a Mariano Rajoy per carta els diners del FLA davant la situació financera límit que pateix la Generalitat Valenciana. La Moncloa exige al Consell que rebaje el tono crítico i advierte de que és difícil negociar con mal ambiente. La fotografia de portada és per a Carlos Fabra. Retoma la vida laboral como agente de seguros. El expresidente provincial aprovecha el tercer grado para ofrecer sus servicios a empresarios. Més titulars destacats. El Senado rectifica y deja el sexto escaño territorial valenciano. Y dos titulars en la columna lateral. Cañizares retira las palabras que hayan podido herir y acusa al jefe del Consell de incitar al odio. Per últim, la Fiscalía pide el procesamiento del conde de la Vallesa por maltrato animal. Vegem per últim la portada del diari Las Provincias, titular del dia d'avui. El model de Marçà reduix el número de xiquets en el col·legi escollit pels pares. El 87% de los alumnos de 3 años entran en el centro marcado en la primera opción, cifra que en años anteriores llegaba al 94%. Acompanyen ixa notícia amb una fotografia, vegem els assistents a la concentració que se va organitzar a favor de la llibertat d'educació. Notícia destacada també la que vegem dalt d'ixe titular en lletra gran. Cavadas rehace la vida de Samira. El prestigioso cirujano reconstruye el rostro desfigurado por un tumor a una mujer marroquí. I es quedem ara, per últim, amb els dos titulars destacats en el Faldó. El PP quiere encarcelar a 2 periodistas por revelar la verdad. Un diputado popular pide más de 3 años para 2 informadores de Vocento por una noticia cuya veracidad probaron. Y últim apunt, los jubilados rechazan los cambios en la EMT de València, en l'empresa municipal de transports. Deixem la premsa escrita, vegem ja la digital, el portal comarcal parla d'esta informació, nota de premsa de la Generalitat Valenciana que diu la Conselleria de Vivienda abre el plazo de presentación de solicitudes para el alquiler con opción a compra de 63 viviendas en Albaida. El plazo finaliza el próximo 17 de junio. Para su asignación se tendrá en cuenta el orden de registro de entradas de las solicitudes. Per altra part, l'Ajuntament d'Ontinyent unifica 2 préstecs que estalviaran 250.000 euros els pròxims 4 anys. Així,
els préstecs subscrits en 2009 i 2010 amb interessos d'Euríbor a 12 mesos més 1,75 punts i d'Euríbor a 3 mesos més 1,49 punts es substitueixen per un de 9 a 20 anys amb un interès d'Euríbor a 3 mesos més 1,20 punts. Per altra part, i canviem de comarca, Xàtiva invertirà 244.000 euros en obres del Pla Provincial d'Obres i Serveis 2016 de la Diputació de València, el conegut PEPOS. El regidor d'Hisenda, Nacho Reig, ha dit que la prioritat és generar entre 17 a 20 llocs de treball en les àrees d'agricultura, parcs i jardins, brigada de serveis municipals i turisme, i també atendre les necessitats bàsiques de diverses infraestructures municipals. I un últim apunt de l'olleria. En el municipi es farà la primera Iberian Race nocturna. S'espera que més de 500 persones participen el dia 13 d'agost. Esta prova està considerada una de les carreres d'obstacles més dures i a l'olleria tindrà una dificultat o atractiu afegit. Depèn de com es mire, i és que es farà per la nit. Més notícies de les nostres comarques, les vegem ja en este resum de titulars de comarques. Oliva acull la cinquena edició del concert solidari enguany destinat als malalts d'Alzheimer. Grup Palacio celebra fins al diumenge la tercera fira de vehicles multimarca al centre comercial Plaça Major de Xàtiva. Mònica Oltra felicita el nou govern de Xàtiva per l'obertura en menys d'un any dels centres específics per a malalts mentals Crisi-CEM. Els comerços de Xàtiva organitzen una desfilada per a incentivar les compres. Medi Ambient inicia controls periòdics en la qualitat de l'aire de la Nacional 332 al seu pas per Oliva. El Col·legi La Concepció d'Ontinyent acull en la seva biblioteca vora de 9.000 llibres dels últims 500 anys. El Centre d'Art L'Estació de Dénia acull una mostra fotogràfica i poètica sobre Etiòpia. I més coses. Anem ara amb els minuts lliures dels nostres tertulians, les seues columnes d'opinió o editorials, conforme vull gaudir-ho. Antonio, comencem amb tu. Vale, pues jo avui vull començar, vull parlar d'un tema que ha sigut notícia durant tota la setmana i encara que s'ha parlat molt, pues, vull que aprofitar aquest minut per a comentar. Vull parlar de l'obispe o arquebisbe Cañizares, no sé molt bé el títol. La veritat és que no me sorprèn que l'Església Catòlica encara estigui en el segle XV, XVI o XVII, però sí que me sorprèn que se li doni paraula a una persona com aquestes per a que pugui expressar lliurement comentaris, reflexions i opinions que van en contra inclús de la llei. La veritat és que em van ofendre moltíssim com a persona, com a ciutadà valencià, que l'obispe de... o el bisbe de València, arquebisbe de València, dona aquesta imatge novament roïn de la comunitat. La veritat és que no vaig entrar a valorar les declaracions, no, jo no considero que visqui en cap imperi gay, però la veritat és que com a representant del PSOE, un partit que va fer un matrimoni igualitari, que va donar l'oportunitat de fer un matrimoni igualitari, la veritat és que me sent molt orgullós, mai millor dit, me sent molt orgullós d'això que existisca un matrimoni igualitari. Considero que la diversitat és fruit de llibertat. I, per supost, el que pitjor me senta és que aquesta persona viu dels diners de tots els espanyols, siguin catòlics o no catòlics. Això és un motiu de reflexió. Està suscitant moltes tertúlies, molts comentaris, l'arquebisbe de València i cardenal Cañizares, Monsenyor Cañizares. Voleu comentar este minut, lògicament, suposo que sí, d'Antonio? Vinga, Ruth. Sí, jo sí. A veure, jo recolzo totalment les seues paraules, inclús aniria més allà, no? El cardenal Cañizares o l'arquibisbe representa als catòlics. O sigui, té un lloc, no és un retorn de poble, té un lloc molt destacat en aquesta societat i no hi ha ningú
de la jerarquia catòlica a desautoritzar-lo ni a dir que això no és així, automàticament l'endemà o al minut 5 de que ell fa aquestes declaracions. Jo penso que la majoria de la gent que és catòlica no té aquesta forma de pensar. Molta sí, però molta no la té. I viuen en un estat de dret, en un estat que manté tota la seva jerarquia. O sigui, viuen dels impostos de tots. No poden anar contra la Constitució. No poden quidrar a desobeir les lleis. Això és un escàndal i no veus que n'hi hagi una reacció de la jerarquia catòlica per a parar-li els peus a aquest tipus de persones. Més bé al contrari, callen i aquestes persones segueixen fent les seues homilies. Pareix que després s'ha semidisculpat, perquè tampoc és una disculpa, no retirar les paraules, les semimatisa o demés. No puguem viure en una societat on gent que influeix en l'opinió de moltíssimes persones puga parlar d'aquesta manera i no tinga ninguna repercussió. Això és incitar a l'odi. L'Església no s'ha pronunciat. Qui sí que s'han pronunciat són tots els partits polítics. L'altre dia el Partit Popular inclòs, Evarista. Sí, efectivament. Vull dir, jo crec que les paraules del cardenal Cañizares, vull dir, estan molt lluny de la realitat d'aquesta societat. Jo crec que de la realitat del pensament majoritari de la gent creient majoritàriament, i jo crec que fins i tot estan lluny del que per a mi suposa el Papa Francisco, que crec que suposa l'arribada de Francisco al papat ha donat un aire nou a l'Església Catòlica. Jo crec que important, estan més pròxim dels problemes reals de les persones, i jo crec que tallant lligams en el pensament més reaccionari de l'Església. Jo crec que, conforme estan dient els companys, això no és positiu per a una societat. Vull dir, a veure, evidentment, com estàvem comentant, la diversitat i les lleis que s'han posat en marxa en tots aquests anys que m'està construint este país i aquesta societat, espera que siguem més lliures dins de la nostra diversitat, dins de les diferents opcions que tinguem en tots els sentits, evidentment, per supost, sexuals també, i jo crec que això ens fa més lliures i ens fa més grans com a país i com a societat. Per tant, evidentment, dins de la seva opinió, doncs, bueno, ho respecte, però crec que és molt desafortunat. Crec que no van en consonància del pensament majoritari d'aquesta societat, i jo inclouria a la majoria dels catòlics, que jo crec que no s'han sentit representats en aquestes paraules. Amb l'assumpte del teu minut, Antonio, has creat unanimitat així en la taula, pràcticament. La veritat és que m'alegra aquesta unanimitat, perquè no sempre és així en aquests temes, però, de veritat, vull traslladar aquesta reflexió de que és un personatge públic que no pot alçar un matí i dir el que li ve en gana, i sobretot perquè la reflexió és, si aquestes persones volen dir el que li ve en gana, que no siguin els nostres diners. Perquè aquest príncep de l'Església, jo me'n recordo una foto seva en una capa de 4 o 5 metres de seda, sí, verge, jo sabria molt bé què fer amb aquests diners, ho assegure. I la veritat és que ho dic que en el que em diria, que aniria més, és que me sent una repulsa molt gran. Vinga, doncs tenim ja el primer assumpte del dia. Anem amb el minut lliure de Ruth. De què vols plantejar? Què vols plantejar-nos? De què vols parlar? Bé, doncs el meu minut lliure d'avui va per a la regidora del Partit Popular del meu poble, que esta setmana està seguint notícia en la majoria de mitjans de comunicació, però sobretot per al grup municipal del Partit Popular de l'Olleria, perquè avui és divendres i no n'hi ha una posició del Partit Popular. El dilluns, en el ple ordinari del mes de maig, es van produir uns fets molt desagradables. La veritat és que mai havia assistit jo en tots els anys que porto de regidora en l'Ajuntament a un ple on es pronunciaren les paraules que es van pronunciar allí i es produïren aquest tipus de fets. I la veritat és que ni en aquell moment la van desautoritzar, encara que l'alcalde Julià Engo va demanar que li feren retirar aquestes paraules o que ella mateixa demanarà disculpes, ningú del seu partit la va interrompre, ni la va fer callar, ni siquiera la va disculpar o va matisar les seues paraules, al contrari, la van defendre. I a hores d'ara, pareix ser que este matí ella ha enviat una carta de disculpes, que s'han malinterpretat les seues paraules, no s'ha malinterpretat res. Al final ella va intentar justificar-se i cada vegada s'enredava més. I clar, és que no estem parlant d'un tema de llibertat d'expressió, estem parlant d'un tema de drets civils,
no es poden atacar els drets civils de les persones, això és totalment impossible. Estem parlant d'un tema, el que ha plantejat Ruth Martínez, en este cas, que va ser ahir notícia, ho abordarem en el Bon Dia Comarcal, i avui ho tornarem a abordar. Després anem a tindre més minuts, inclús recuperarem aquestes paraules desafortunades, per les quals la regidora ja ha demanat disculpes. I això sí, jo el que tinc que fer és que, com els minuts lliures, el protocol diu que se poden comentar, se poden rebatre, doncs jo vaig a deixar-vos temps per a que ho pugueu fer, però ja esteu assabentats que després anem a tindre més minuts per a parlar de la notícia. Evarist. Bé, jo crec que és un comentari el que he pogut llegir, no sé si hi ha més equivocat. Vull dir, jo crec que la regidora s'ha donat compte de que tal vegada no sé, la seva intenció no era, estic convençut de que no pot ser ofendre ni molt menys, i jo crec que el seu comentari també és molt desafortunat i a més se suma un poc al que estàvem comentant abans, desgraciadament, i lamente que tinguem que estar parlant avui en ple segle XXI encara d'aquestes qüestions, vull dir, qüestions que jo crec que estan molt clares al respecte de la llibertat sexual de les persones i del que lliurement vulguin, creguen i siguen i senten, vull dir, estem parlant d'això, de com les persones tenen llibertat i tinguem llibertat per a triar qualsevol opció de tot tipus, i fins i tot, evidentment, com he dit abans, sexual. Per tant, em pareix trist tindre que estar parlant d'aquests temes que jo crec que tinguem que tindre molt superats. Jo, a voltes, les persones, puguem i tinguem dret a equivocar-nos. Jo crec que ha reconegut que s'ha equivocat, s'ha disculpat, i el que m'agradaria és no tindre episodis d'aquestes característiques més. Home, la veritat és que podia entendre, perquè quan estem en un plenari a vegades mos calfem, mos pugem, que diguem els regidors, i no és conscient, però evidentment també quan te sentes en una cadira de regidor tens que saber que tens un límit i que el teu límit no és el de la barra de bar, sinó que el límit és molt més elevat. La veritat és que per almenys ha rectificat, ha demanat disculpes, però la veritat és que hi ha coses que són molt difícils de disculpar. Ruth, vinga, vols afegir alguna coseta per acabar el teu minut? O després ja parlarem? Sí, si voleu ho puguem comentar després. Simplement és això. A mi el que em sap molt de mal i el que hem estat esperant des de l'equip de govern era una rectificació del Partit Popular, una rectificació que no s'ha produït. Després ens centrarem en aquests detalls. El Partit Popular Nacional sí que s'ha pronunciat, el Partit Popular de la Comunitat Valenciana també, però a hores d'ara, almenys, segons la informació que tenim, el Partit Popular de l'Olleria encara no s'ha pronunciat. És així, Ruth? Vinga, doncs a veure si després encara podem donar alguna informació de que sí que ho han fet. Anem amb el minut lliure d'Evarist Aznar. De què vols parlar-nos? Bé, jo vaig a parlar d'una notícia més positiva que s'ha produït al donar els resultats de l'atur d'este mes de maig. Jo crec que són uns resultats molt interessants perquè se sumen a uns resultats que venen donant-se des de fa molts mesos, des de pràcticament 34 mesos, en què s'està generant ocupació. Pràcticament des que la crisi va arribar al nostre país s'han creat al voltant d'un milió i mig de llocs de treball. Estem per baix dels 4 milions, com xifres que estàvem comprovant i que hem estat veient. Ara mateix, un de cada tres llocs de treball que s'està generant de la zona euro s'està generant en Espanya. D'aquests estem parlant d'un 17% que ja són indefinits. És de veres, i així també vull fer una reflexió, que cal continuar en aquesta línia, que cal aprofundir, que cal millorar la qualitat de la creació d'aquests llocs de treball, però jo crec que des del govern, des del Partit Popular, s'ha fet un treball durant la seva etapa de govern important en aquesta línia i ahir estan els resultats. És més, estem creixent pràcticament, anem a créixer a un 3% i fins i tot s'està anunciant a nivell del Partit Popular d'Espanya que està en la nostra
entre en les nostres propostes el baixar fins i tot els impostos a partir de gener. Temps per a contestacions. És un tema en positiu i crec que canvia un poc la tendència. Això la veritat que a vegades me sorprèn, no? Quan sentes aquestes dades, evidentment content de que una persona que estigui en atur tingui un treball, però la veritat és que tots coneguem la realitat, perquè als nostres pobles ningú s'amaga que aquests contractes nous són molt precaris, i precari vol dir que no arriben a final de mes. És a dir, hem creat una nova pobrea. Una nova pobrea és que qui va a treballar no li arriba a final de mes. Ostres, que mal anem, no? Entonces, la veritat és que comptem, perquè es baixa el nombre total, les xifres, aquestes macro, que se fan, però jo penso que hem de mirar més el nom i cognom de qui troba un treball, i sabem també moltes vegades que aquest treball que s'ha trobat ara en setembre es perdrà. I, per tant, al final, l'alegria d'avui són els plors de setembre. La veritat, jo, si fos el partit que governarà, no trauria pit. No trauria pit perquè sé que això és una cosa conjuntural i que sí, que evidentment, hem d'anar en milloria. I quan se diu que és el millor mes, no pel que diu París, sinó pel que ha sentit a nivell nacional, és el millor mes de maig de la història, home, és que no podíem anar a pitjor. És que, evidentment, quan tu ja tens 4 o 5 milions de parats, l'únic que pots fer és créixer. Rut. Bé, no, jo, a veure, era només comentar un poquet. Ahir vaig veure en televisió un d'aquests programes que utilitzen la hemeroteca, maldita hemeroteca, que diguem moltes vegades, a Soraya Sáenz de Santa Maria fent unes declaracions l'any 2011 dient que les dades de l'atur de maig són dades estacionals. O sigui, són les dades de Pasqua que s'han augmentat els contractes. Que enhorabona a la gent que no tenia gens de feina i ha pogut treballar un poquet, igual que els que van a treballar aquest estiu. Però no és això el que deu de buscar un govern. O sigui, un govern s'ha de preocupar que n'hi hagi feina estable, que n'hi hagi uns sous dignes. O sigui, la majoria de la gent, 17% de contractes indefinits. Això és impossible. O sigui, això és, vamos, és que no es pot admetre. Necessitem tindre, no hi ha contractes indefinits, sinó sous dignes per a poder arribar a final de mes, com comentava el company. O sigui, els sous de 600 euros al mes, doncs som els nous treballadors. Treballadors, però que són pobres, perquè no puguem mantindre ni una vida digna siquiera. Aleshores, penso que el Partit Popular hauria de reflexionar aquest tipus d'afirmacions i d'alegries. A l'igual que dir que a partir de gener va baixar els impostos. Si Europa ja està dient que han mentit en el dèficit, com anem a dir ara que anem a créixer per el 3%? Quines suposicions són aquestes? O sigui, no té ningú sentit. Pareix que estiguem fent promeses electorals. Ara anem a creure's que realment a partir de gener van a baixar els impostos? Si des d'Europa estan dient que no anem a complir el dèficit i que han de fer més retalls, com anem a baixar els impostos? En què quedem? En el que ens diu el president en funcions o en el que estan dient des d'Europa, que al final són els que estan marcant la política de l'Estat? Vinga, doncs anem a tancar el teu minut i, Evarist, pots contestar les rèpliques d'aquestes coses? Sí, algunes coses. Qüestions molt importants. Es pot estar pitjor, perquè hem estat pitjor. Vull dir, s'ha demostrat i s'estava pitjor. Evidentment, quan estàvem al voltant dels 6 milions d'aturats, estàvem molt pitjor. Seran unes xifres conjunturals, però portem 32 mesos creant llocs de treball. Per tant, és una tendència, ja no és... Evidentment, molts d'estos es destruiran, però n'hi ha una tendència en positiu que s'estan creant llocs de treball. I el 3% de creixement no és una cosa que m'he inventat. Vull dir, se fa projectant els resultats dels 6 primers mesos del creixement del PIB. Entonces, tinguem un creixement del PIB que apunta que al final de l'any estarem creixent en el 3%. En un 3% se creen llocs de treball. Portem, des que s'està governant el Partit Popular, creant llocs de treball. I això és una realitat. Evidentment, i jo soc el primer, compartís que hi ha que millorar la qualitat de la creació de llocs de treball. Però no se pot negar la tendència de crear llocs de treball. I, torna a dir, se podria estar pitjor. És la notícia de l'atur que comentàvem també esta mateixa setmana. Hem baixat d'aixòs 4 milions. Una bona notícia, tot i les crítiques que, lògicament, els partits de l'oposició assenyalen en eixa qualitat que posen en dubte del treball que s'ofereix. Però, bueno, eixes xifres han baixat i ens hem d'alegrar, per supost. Evarist, després del teu minut lliure, ja abans d'entrar en el repàs de l'actualitat d'esta jornada, jo volia preguntar-te per un assumpte que ha sorgit també en alguna de les nostres tertúlies ací. El Partit Socialista, en l'oposició, en la Llosa de Ranes, continua sol·licitant aquesta rampa d'accés a l'Ajuntament que diuen que ja venen demanant des de fa un any i encara estan igual. Efectivament, és cert. El que passa és que lamento que el Partit Socialista utilitzara
el seu temps el divendres passat per a comentar este fet quan el dijous vam tindre una sessió de ple ordinari on els vam informar que ja teníem, perquè ese canvi per eliminar definitivament les barreres arquitectòniques d'accés a l'Ajuntament, que m'agradaria i es demanaria als contertulis si en els seus ajuntaments existeixen o no existeixen aquestes barreres arquitectòniques, perquè jo he estat en algun ajuntament i en altre no. Vull dir, el compromís nostre que vam emprendre en seguida, que se va demanar, sobretot perquè n'hi ha una regidora que va en cadira de rodes i sobretot perquè, encara més important, s'ha d'eliminar de tots els espais públics les barreres arquitectòniques com vinguem fent des de fa temps. És a dir, en l'Ajuntament, l'accés a la segona planta, quan entrem, no hi havia ascensor, avui n'hi ha un ascensor. En el centre cívic n'hi ha un ascensor que no funcionava, avui hi ha un ascensor amb una rampa, és a dir, hem anat eliminant. I ara sols queda l'escalonet de l'entrada, tinguem comprada ja la porta, perquè significa canviar tota l'entrada, està ja pressupostat, però ha aparegut una subvenció de la Conselleria d'Igualtat on es donen uns diners per a eliminar barreres arquitectòniques. Jo crec que tinguem tot el material i simplement a falta de sol·licitar la subvenció i que ens la puguem concedir, crec que estaríem fent una mala gestió i d'això, en aquestes paraules, es vam informar, és a dir, no s'ha fet encara perquè estem sol·licitant la subvenció esperant que, si es comencem l'obra, després la subvenció no pot ser en caràcter retroactiu. Per tant, sols es demanàvem un poc de paciència en el tema d'aquest accés. Vull dir, en uns mesos va estar l'accés eliminat, va estar conforme toca, i és més, els vam informar, cosa que no apareix ahir, que enguany la piscina ja comptarà en la pertinent grua per a l'accés de les persones minusvàlides, que era també una deficiència que teníem, que ens van demanar, que no reflexa la notícia, però que també en el plenari els vam anunciar que en l'apertura d'enguany de la piscina, la grua per a poder accedir als minusvàlids estarà. Doncs això és l'explicació que dona Evarist Aznar sobre el per què encara no està aquesta rampa a l'entrada de l'Ajuntament. Anem a entrar en informacions. Ja veuen vostès la política municipal, lo important que pot arribar a ser, perquè estem comentant informacions de caràcter local, però de vegades, quan una cosa se'n va, diguem, de les mans, pot repercutir a convertir-se en notícia nacional. I és el que va passar en el dia d'ahir. El Partit Popular, a nivell nacional, ha desautoritzat a la seva regidora de l'Olleria per les paraules contra els homosexuals. I el Partit Popular de la Comunitat Valenciana inclús ha anat més lluny, condemnant rotundament les declaracions que va fer en l'últim plenari. Ja han dit textualment el Partit Popular Valencià que ni ens representen ni ens identifiquen, eixes paraules. Diu que ningú pot atacar la llibertat d'un altre. A tot això, Gemma Borràs ha demanat disculpes. Nosaltres ens hem posat en contacte amb ella per a convidar-la a explicar-se així en el Bon Dia Comarcal. Ho ha desestimat, però això sí, queda patent que ha demanat disculpes. Ara queda eixa disculpa que el govern de l'Olleria està esperant, la del Partit Popular, o almenys un escrit o una pronunciació. Volem saber com va ocórrer tot això, però primer escoltem les paraules, lògicament, perquè tots es posen en antecedents, si és que ahir no van seguir el nostre programa. Parlaré fort. Jo simplement volia fer un xicotet comentari. A mi, per supost, els homosexuals em pareixen unes persones que hem de respectar, però crec que no estic d'acord en que diguin que són bojos. Per supost que no. Per supost que no. Però sí que és de veres que els homosexuals tenen trastocades les hormones. I... Sí? A veure, per una qüestió d'ordre... Per una qüestió d'ordre... Per una qüestió d'ordre... Un moment, per una qüestió d'ordre. Li pregaria que no farà judicis de valor respecte al comportament o l'orientació sexual de les persones. No, jo no estic fent-ho. Hem recuperat aquestes paraules i ara volem saber com va transcorrer tot, ja que tenim així a una persona que va ser testimoni de primera mà, com és Ruth Martínez, regidora en l'Ajuntament de l'Olleria.
Ruth, hem d'explicar que això venia a conseqüència d'una moció, no? Sí. Una moció que vau presentar, el grup de Compromís. Sí, el grup de Compromís i el grup municipal socialista de l'Olleria van presentar una moció conjunta per a, pues, ja que en juny és el dia de la LGTB-fòbia, pues per reivindicar-ho en esta moció, a banda de una sèrie de punts i d'argumentacions, pues plantejàvem una sèrie de mesures concretes que es podien fer des de l'Ajuntament per a, pues, evitar casos d'assetjament escolar per qüestions de gènere, formació a alguns treballadors concrets per a que pogueren atendre millor aquestes persones, una sèrie de mesures concretes que un Ajuntament de poble pot portar a terme. I durant el debat, bueno, de fet no va ser durant el debat, sinó va ser després del debat, quan ja s'havia acabat, va ser quan es van produir aquestes declaracions. Durant el debat, el Partit Popular va presentar una moció alternativa i durant, que era simplement, pues, una moció un poc de lugares comunes, que es diu, era tot molt de frases boniques, però no presentava cap mesura concreta, que és el que preteníem des de l'equip de govern, una sèrie de mesures concretes que es pogueren aplicar. En la seva moció no n'hi havia cap mesura concreta que poguérem aplicar des de l'Ajuntament, però sí que era una moció, pues, plena d'intencions, no? Realment, o sigui, la moció és una moció que crec recordar que ells ens van dir que s'havia aprovat en la Diputació de València, en el plenari, per tots els grups, però, clar, no presentava ninguna mesura que es poguera aplicar des de l'Ajuntament. Nosaltres es vam oferir, de fet, el debat el va portar la regidora de Benestar Social i després ja va intervindre Julià Engo, l'alcalde, pues, els vam oferir incorporar la seva esmena dins de la nostra, fer una esmena comuna i que es poguera aprovar. Ells es van negar rotundament, van dir que volien substituir la que nosaltres havíem proposat per la seva, doncs va haver, pues, un poc de debat perquè la intenció de l'equip de govern era poder aplicar mesures. Ells estaven molt en contra, sobretot del punt 5, com van acabar dient ells mateixa, perquè eren mesures, pues, que es parlava de posar-se en contacte en els consells escolars, de centres educatius, per a que es fera, pues, una sèrie de seguiments, si n'hi havia casos d'assetjament escolar per qüestions de gènere, que els consells escolars feren aquest seguiment, que l'Ajuntament, igual que fa xerrades sobre educació vial o sobre reciclatge en l'institut i en els dos col·legis que n'hi ha en la població, pues que poguérem fer xerrades, o sigui, fer xerrades en els centres educatius per a conscienciar als adolescents i als xiquets i xiquetes sobre el tema de la igualtat, del respecte als demés. I ells aduïen que és que l'Ajuntament no té competències en educació. O sigui, el problema que tenia el Partit Popular de l'Olleria era que no volia que l'Ajuntament anara als centres educatius a fer xerrades sobre aquest tema. Al final, el resum va ser això. Com que els van dir que els oferíem incloure i sa esmena dins de la nostra i es van negar, els va quedar l'opció de presentar-la per despatx extraordinari. Una vegada es va acabar el debat, que ja no me va votar, va ser quan es van produir els fets, que la regidora, que ja no és la portaveu ni res del Partit Popular, va demanar que volia, tal qual és, perquè la gravació està des del principi, vol fer un xicotet comentari, i aleshores comença aixina, li se talla, l'alcalde li demana que no faci judicis de valor, ella segueix, cada vegada va enredrant-se més, jo crec que arriba un moment que és conscient de que està dient algo que no és correcte o que no, i intenta arreglar-ho, però cada vegada ho enredra més. Hi ha regidors que intervenen intentant tallar-la perquè fa, a banda d'aquesta frase tan lamentable, té altres frases prou lamentables que no s'arriben a entendre. Jo vull pensar que no diu el que jo vaig entendre, però veges tu a saber, perquè jo no vull, o sigui, no vull pensar, no vull saber si ella ho ha fet en una intenció o en una altra, perquè jo no estic dins d'ella. Però el que sí que l'alcalde va demanar diverses vegades, li va demanar al Partit Popular, que retiraren aquestes afirmacions, li va demanar a ella personalment, i no les va voler retirar. O sigui, ella deia que ja no havia ofès a ningú. I vam votar, vam aprovar, el Partit Socialista i Compromís vam aprovar l'esmena, i com vam arribar als despatxos extraordinaris del ple, el Partit Popular va voler tornar a incorporar aquesta esmena, i per primera vegada en la història de l'Olleria, una esmena presentada per un grup municipal la vam denegar. O sigui, no vam voler que es debatira, perquè ja s'havia debatit. L'alcalde es va tornar a demanar que retiraran les paraules, ells no van voler, i van dir que no anàvem a debatre-la. O sigui, no podeu presentar una esmena que diu tot el contrari del que tu acabes d'afirmar verbalment. I això va ser més o menys, la veritat és que va ser molt desagradable per el tipus de paraules que es diuen, perquè és que s'estava ofenent a les persones i es parlava de les persones LGTB
com si no fueren persones. La frase era, estes persones, és que són persones, no són estes, no són un altre tipus de persones. I clar, era un poc el que deia i la forma, el to en la que ho deia, resultava molt, molt ofensiu. S'estan atacant drets civils i això no es pot consentir. Bé, hem escoltat la versió, lògicament, d'un costat, per Ruth Martínez, regidora de Compromís. Insistim, hem convidat a la regidora del Partit Popular, Gemma Borràs, a qui haguera pogut explicar-se així, ha desestimat aquesta invitació. La respectem, però, lògicament, del que podem valorar així en la tertúlia és de l'única versió que hem conegut. Evarist. Bé, jo crec que, com hem comentat abans, jo crec que és una actuació que no es pot defendre, vull dir, ha fet bé en rectificar. Jo espero i confio que el Partit Popular també faci una rectificació. Com molt bé està comentant Ruth, en la Diputació se va aprovar una esmena, a més que va estar defensada per la pròpia regidora de Benestar Social, al respecte de la situació de les persones que poden estar englobades en la LGTB, i demanant, i, pues, bueno, jo crec que una esmena és de veres que no presentava mesures, però que d'alguna manera reivindicava el dret de les persones, i jo crec que l'esmena es va consensuar per tots els grups, es va aprovar i va estar defensada, com dic, per Isabel. Jo crec que bé, pues, a la millor s'haurà pogut arribar a un acord i acceptar sí, alguna... Es va oferir l'acord i s'incorporar-la completa. Mesura. Bé, de vegades, a voltes en política, en un moment, i com estava comentant abans Antoni, en el propi debat, a lo millor en el calèbor, mos tanquem en banda en algunes coses i després en la reflexió més sossegada, quan ens donem compte, pues, a lo millor pues, bé, de savis és rectificar que no hem estat acertats i que no ha sigut el més adequat. Jo crec que, me reiteren les paraules que he dit en un principi, crec que d'estos temes el millor és no parlar perquè s'hagi aconseguit una normalitat d'aquestes persones en la seva quotidianitat, que és el que toca. Vull dir, tant si són ja adults com si estem parlant, pues, a lo millor d'una iniciativa de que els xiquets també pues, no tinguin que patir ningú tipus d'assetjament escolar. Lògicament, és que això és completament rebutjable i des de ben pronte, si una persona manifesta una llibertat d'opció sexual diferent, el que cal fer és que se pugui trobar en aquesta normalitat que estic demanant des de tots els seus àmbits de la seva vida, tant en classe com en el carrer com en casa. Jo crec que això és el desitjable, que tot això sigui una normalitat d'una societat diversa com som i una societat plural, que és el que vulguem, i una societat on la llibertat de les persones estigui per davant de tot. La veritat és que jo me rectifico a mi mateixa, perquè jo no havia sentit, no havia escoltat les paraules de la regidora del PP de l'Olleria i pense que en algun moment uno se li pot calfar la boca en un plenari, però jo sentint això pense que va ser transparent. Disculpeu, però jo l'he sentit a l'escoltada i estava tranquil·la, la companyia, i pensava que ha sigut transparent a l'hora de transmetre quin és el seu pensament, que no vull des del Partit Popular. Però, per almenys, i la veritat és que em pareix greu. Em pareix greu perquè estem en el segle XXI, si no recordo mal, Canizares continua el XV, però els altres estem en el XXI, i la veritat és que un representant públic, que és... Jo feia referència abans que el representant públic tinguem un poquet l'obligació de guardar les formes i de no calfar-nos la boca en un plenari, per molt que a vegades es puja el nivell de confrontació, però sobretot el que no podem fer és transmetre el nostre valor personal sobre les persones. Jo m'he quedat en dues frases que ha dit la regidora del PP. Primer, estava tractant d'aquestes persones com si fossin algo diferent a la resta de persones. Mira, tots els humans són iguals en l'opció de vida sexual o no sexual que vulguin tindre, i evidentment ningú és ningú per a dir-li a uno com té que viure la vida, no? I després, quan ha dit això de tantes tocades les hormones, dic, ostres, dic, això què serà? Dic, serà la primavera, no? A veure, per ficar un poquet d'humor, no? Però és greu, és greu. Jo penso que si ha rectificat el primer pas, demanar perdó és el primer pas per a rectificació. Aplaudís la iniciativa del Partit Popular de desautoritzar públicament aquesta regidora, però aquesta regidora, davant dels seus ciutadans, que són els que l'han elegit, tindria que fer algun acte, perquè la veritat és que
és molt difícil mantenir aquesta representació de tots els ciutadans, perquè al final uno no, i tenen això, uno quan està en un ajuntament ja no és el representant de qui li ha votat, és el representant de tot el poble. I en tot el poble n'hi ha diversitat. Un no pot ser el representant de tot un poble si només és el reflexe d'una opció de vida i no de les altres. La veritat és que s'ho fas a mirar. Ja per acabar, jo no sé si Gemma Borràs considerarà aquestes paraules, aquesta invitació a que faci algun acte i que rectifique davant del seu poble. En qualsevol cas, jo ho vaig dir ahir, ho torno a repetir avui, crec que possiblement Gemma Borràs estiga veient-nos. No crec que aquestes paraules siguin malintencionades, sí que considero que han sigut un error i per això, Gemma, torna a insistir-te. Si vols dir alguna cosa a la ciutadania, si vols dir alguna cosa als telespectadors, ja que t'has convertit en notícia de caràcter nacional, així tens les portes d'aquest programa obertes per a vindre i explicar-te o dir el que penses. Dit això, anem a fer una pausa per a la publicitat. No se'n vagin, que tornem de seguida. Les seues notes del dia d'avui, mira, veus, en un mes de juny, en el que tots són notes per als estudiants, però per als majors també hi ha notes, ara ho van escoltar. Rut, anem amb les qualificacions teues. Molt bé, doncs, a veure, jo, òbviament, després de lo viscut en el ple del dilluns i de tota esta setmana, el meu suspens va per a Gemma Borràs, la regidora del PP de l'Olleria, i sobretot per al seu grup municipal, que a hores d'ara segueix sense dir absolutament res, i sense fer cap menció ni cap disculpa, ni desautoritzar-la, ni absolutament res de referent a les paraules que va dir tan crítiques i tan lamentables en el ple del dilluns. I el meu aprovat el personalitzaré en una persona, per dir un nom, en Fran Ferri, que és el síndic de Compromís, perquè és una persona que lluita, igual que moltíssimes altres persones, dia a dia per a que tots els comportaments LGTB-fòbics desapareguin ja d'una vegada de la societat per poder viure en llibertat, en igualtat, que ningú s'hagi d'amagar ni ningú tingui que dissimular en el seu dia a dia les seues orientacions sexuals o les seues orientacions de gènere, siguin les que siguin. Pues m'agradaria això, donaré el meu aprovat a Fran Ferri per la feina tan important que fa, com moltíssima altra gent que lluita tots els dies per això els drets civils, i el meu suspès per a Gemma Borràs, perquè sé que s'ha disculpat i li ho agraeix que s'hagi disculpat, però jo crec que el partit de l'Olleria hauria de fer alguna cosa al respecte i a hores d'ara encara no ho ha fet. Evarist, tu que has posat moltes notes en esta vida, com a docent, a la gent jove, lògicament, i així estem posant notes als majors, conforme dic jo. Quines són les d'avui? Bé, tinc unes bones notes per a dos companyes alcaldesses, en este cas, que són l'alcaldessa de Navarrés i l'alcaldessa de Quesa, perquè li han guanyat a la totapoderosa Confederació Hidrogràfica del Xúquer en una reivindicació per a poder cobrar el seu IBI i millorar les seues arques municipals i els seus ingressos. Me pareix que és un treball que cal posar en valor, el defendre els interessos del municipi, i en aquest cas estem parlant d'una alcaldessa del PP i una alcaldessa del PSOE, i a les dues la meva bona nota per aquest bon treball en la defensa dels interessos del seu municipi. Ahir també se va importar l'aprovat per un company nostre. No ho sabia. I la negativa d'avui? La negativa, lamentant-ho molt i enllaçant de la notícia que em preguntaves abans, és per als regidors del PSOE del meu ajuntament, per utilitzar el tema de les barreres arquitectòniques d'una manera, al meu pensar, demagògica, perquè si haurem mostrat un rebuig a la seva petició, si no ens haurem mostrat sensibles i, a més, els primers interessats en acabar en aquesta barrera arquitectònica, podria entendre que se farà una utilització política d'aquesta qüestió. Estem bolcats en eliminar totes les barreres arquitectòniques i en facilitar la vida i l'accés a totes les persones en la seva condició de mobilitat, siga la que siga, dins de les nostres possibilitats, i siguem també conscients que haguem d'executar un pressupost i moltes vegades vulguem, però no puguem. I quan tens oportunitats, com és el cas de
d'una subvenció, pues la tinguem que arreplegar per a tractar de lliberar aquests ingressos i poder destinar-los a altres millores també per al benefici del ciutadà. Per tant, pense que en aquest cas pues, em porten una mala nota. I, Antonio, a tu te resulta fàcil posar notes o difícil? Sí, me resulta fàcil. Me resulta difícil callar-me d'algunes notes, callar-me dels comentaris d'algunes notes. A veure, anem a començar pel suspès, que sempre acabem millor. El meu suspès és per a una persona que no és de la comarca, ni siquiera és del nostre país, València, és per a Messi, este jugador del Barça, que ha sigut notícia ahir mateixa per l'entrada al juzgat que feia per frau fiscal. La veritat és que el meu suspès no és perquè sigui del Barça, sinó perquè una persona que té aquesta capacitat d'ingressos, la veritat és que hauria de fer com una persona que cobra 600 euros, com diria la companya, i pagar els seus impostos. No buscar artificis i, sobretot, no dir el que ja està posant-se de moda, que un no és responsable, la culpa és de papà, la culpa és del meu home, a lo millor també és l'amor. I l'ha provat. Jo lo firmava todo porque confío en mi papá. Són les paraules textuals. Sí, però fica't una cosa. Després, a l'hora de reclamar, resulta que és perquè jo no valgo. Ahí sí que són listos. Per a pagar impostos, sóc un pobre ignorant que li pegui patats... Mira, en l'AU de Canals o en el Canalense sí que són jugadors que li peguen patats un valor, no cobren res i sí que poden dir que, evidentment, no saben de tributació. Vinga, dona la bona notícia. La bona notícia, pensa que alguna vegada ja ho ha donat, però és que m'agrada molt tornar a donar-la. És a l'Associació de Canals contra el Càncer, Canals contra el Càncer, que ha donat notícia pública que ha replegat uns 13.000 euros en diferents actuacions i que aquests 13.000 euros ja va donar-los a l'Associació Espanyola contra el Càncer i a una altra associació de lluita contra el càncer. Són 13.000 euros i l'aprovat és per a ells, però l'aprovat és per a totes les persones solidàries que han contribuït a aquests 13.000 euros. Felicitem, els donem l'enhorabona als que han sigut aprovats en el dia d'avui. Més política municipal. Ens anem a la comarca de la Safor. Dos regidores no adscrites en l'Ajuntament de Villalonga critiquen el seu alcalde per no incloure mocions que elles havien sol·licitat per a ser debatudes en el ple municipal. En una d'elles, clar, demanaven la dimissió de l'alcalde per estar imputat per una contractació il·legal i malversació de fons públics. Critiquen a l'alcalde socialista, Enric Llorca, i en una d'aquestes mocions demanaven la seva dimissió. A veure, així sou experts en les mocions que se deuen incloure, les que no se deuen incloure, les que sí que se poden i les que no se poden. Evarist, a veure, segons el que ens diu la informació que tenim sobre la taula, quina és l'anàlisi, quina valoració fas? A veure, vull dir, quan un grup presenta una moció, s'accepta. Vull dir, sempre que quan es presenta en temps i en forma. Si no és així, conforme ha comentat Ruth en una de les seues intervencions, es pot fer per despatx extraordinari, i per despatx extraordinari ja és el consens al que s'arriba. Vull dir, el normal, el desitjable, és que siga de qui siga la moció, els partits, i en el nostre cas teníem, ja fa anys, en el Partit Socialista, teníem un acord de consens que qualsevol que entrava per despatx extraordinari s'aprovava. Després s'aprovava la seva inclusió, siga del grup que fora, i per tant no entrarem a debatre. Això es va canviar en l'últim grup, en els últims membres del grup socialista, i això ve que en alguna ocasió, quan ells han fet una proposició per despatx extraordinari, nosaltres no l'hagin considerat, igual que ells no han respaldat, perquè sempre se votaven per unanimitat, era un acord, i després per unanimitat la inclusió, i després ja cada un defensava la seva posició política, ideològica, la que fora. Jo penso que si s'han presentat en temps i en forma, l'alcalde, si no les ha admès les mocions, jo penso que no està fent-ho correctament. Doncs un poc el que s'ha de comentar en Evarist, és a dir, la pràctica habitual també a Canals és que tinguem una reglamentació interna de quan presentar les mocions i quan es presenten, possiblement totes les mocions van al següent plenari ordinari. I, bueno, aquesta legislatura és un poc especial perquè és un grup municipal que no té tanta experiència i està presentant de forma prou habitual les mocions fora d'aquest pla. Jo crec recordar que seran més totes, però almenys a la tramitació. El que passa és que per la notícia que donaves tu de que en una de les mocions demanava la dimissió de l'alcalde, jo crec que no soc un expert, però penso que no és el procediment adequat,
presentar una moció demanant la dimissió, evidentment tindrà que presentar una moció de censura que té el seu reglament específic dins de la llei de règim local, però, vamos, si se presenta en temps i forma, jo crec que totes les mocions és el pluralisme polític i se tenen que atendre. Què entén Ruth, així, en esta... Bé, jo, semblant als meus companys, a veure, l'Ajuntament de l'Olleria, ho he comentat abans, la primera vegada, crec, en la història democràtica, que no s'ha admès una moció per despatx extraordinari, no s'ha admès la seva inclusió, va ser el dilluns, i es va fer com a càstig per les paraules de la regidora i perquè el seu grup municipal ni ella mateixa van voler disculpar-se ni retirar-les, que és el que es demanava l'alcalde. Però en l'Olleria sempre totes les mocions les presenta qui les presenta. Si es presenten dins de plaça i forma, entren normalment en l'ordre del dia del següent ple ordinari, i si es presenten per despatx extraordinari, normalment sempre les incloguem i després es produeix el debat, i ja en el debat ja cadascú fa el que siga. Però això ho he remarcat abans perquè és una cosa que no havia passat mai en el ple de l'Olleria. La primera volta que hem rebutjat una moció, la inclusió d'una moció per despatx extraordinari va ser el dilluns, i va ser literalment com a càstig per les paraules d'esta senyora, perquè no volien tornar a entrar en el debat si no retirava les paraules. Uh-huh. Algun apunt més? No, jo crec que coincidim els tres en la nostra experiència política que es tenen que arreplegar les mocions i incloure si s'han presentat en temps i forma, i jo crec que és lo normal, i després ja en el debat cada grup defendrà els seus plantejaments polítics i les seues idees i els seus projectes, i en conseqüència actuarà, però jo crec que lo normal per la higiene democràtica és que s'arrepleguen i que s'accepten totes les mocions. Vull dir, això es dona una sensació d'unes pràctiques que no són aconsellables i no són bones per a aquesta higiene democràtica i per a aquesta normalitat democràtica que tots desitgem en els nostres ajuntaments. Parlant d'higiene, però d'una altra. Miren vostès, això... Van a sentir-se identificats en tots els pobles que estan veient-nos. En tots, pràcticament. Anem a parlar d'una notícia que ens ve de Dénia. Sí, de la capital de la Marina Alta, però que, insistix, van a veure com tots diuen això també passa en el meu poble. A Dénia, un informe de la policia local diu que els gossos deixen fins a 12 tones d'excrements cada mes en els carrers. La informació apunta que que el 40%, és que és més greu això, efectivament, és que el 40% dels propietaris dels 8.688 gossos censats, perquè és que els han censat, són 8.688 exactament, doncs el 40% dels propietaris no arrepleguen aquests excrements. Nota curiosa, que també m'estava cridant l'atenció, és que la ciutat té censats 2.000 gossos més que xiquets hi ha en el municipi. Antonio, on no passa això? En quin poble no passa això? Jo pensé que... Van aquestes xifres, a lo millor, però... Que la gent se queixa dels que tenen animalets i no se fan responsables de les deixalles de les seues mascotes. Jo penso que passa a tots els pobles, i la veritat que és un problema greu. És un problema greu perquè a Canals jo no porto l'àrea corresponent a serveis municipals, però me consta que la meva companya Mai Castells, pues, la veritat és que és un dels problemes que més difícilment té que abordar. Nosaltres, per exemple, vam fer una campanya l'any passat per a justament revisar tots els gossos, ficar-les un xip, és a dir, tindre-los identificats, perquè, clar, el problema és no el gos que està identificat, sinó el gos ja que no pertany a ningú, encara que vagi a una corretja d'una persona. La veritat és que és un problema de conscienciació, també. És a dir, nosaltres, a Canals, com suposa que a la resta de pobles, tinguem, 50, 60, 80 cartells de per favor, arreplega, esteu, però... És un problema de conscienciació que les noves generacions suposa que ens passaran en aquest tipus. També nosaltres, com a administració, hem de posar els mitjans adequats perquè hem de posar llocs on les persones puguin eixir, en els seus animals, en els gossos. També el treball a les escoles, com abans de dir, és molt important. Però també la veritat és que al final uno té que posar-se un poc seriós com a administració i dir, escolta, el que després de tota la despesa que fem, tota la informació, no arreplega, escolta, n'hi ha que sancionar-ho. N'hi ha que sancionar-ho greument, perquè a mi, moltes vegades, el que em comenten és, per exemple, la mare o el pare que va en el carrer del xiquet i la veritat que arriba el carro a casa del xiquet i les rodes
van brutes, van infectades, van... Això no, no sé per què tolerar. La veritat és un... Mira, aprofito per a fer una crida de conscienciació de que tinga gos, que el gos el... no sap, evidentment, però que tinga gos, que no costa res arreplegar. I damunt, com a regidor d'Hisenda, que sí que a mi pertoca, no saben el que se poden estalviar en impostos, si no tinguem ni ser greu despesa. Sí. Hem parlat en algunes ocasions d'ací en el nostre programa, però és que avui, insistís, torna a ser notícia degut a aquest informe que ha presentat la policia local de Denia. Ruth, jo suposo que en l'Olleria més de lo mismo, no? En l'Olleria més de lo mateix, exactament igual. Jo suposo que no deu d'haver cap poble que no tinga aquest tipus de problema. La veritat és que és el que deia el company, és un problema de conscienciació, és un problema d'educació. Tu tens un gos, jo he tingut gos durant molts anys, i, per exemple, en un poble com l'Olleria no és tan difícil arribar a solars i als bancals que n'hi ha fora del poble, sense que el gos faci res, simplement és ensenyar-lo. I si hi ha un accident, doncs l'hauràs de replegar, o sigui, perquè vivim en una... vivim en societat, el poble és de tots, és com el tirar els papers en terra, és exactament el mateix. Al final poses mesures, per exemple, en l'Olleria estem estudiant ara el fet de posar un parell de pipicans, de zones on puguen anar els gossos, perquè no en tenien fins ara. Però és que encara que els poses, i jo suposo que això passa més en els pobles que en les ciutats, doncs està la gent que no està conscienciada, que segueix deixant el problema per als demés, mai millor dit, i després està el tema dels gossos que s'autopassegen, que és prou comú en els pobles, que molta gent viu en cases, en plantes baixes, i té un gosset que obre la porta i el gosset va, fa les seues necessitats i torna. Perquè ho hem comentat moltes vegades en la policia local, dius, clar, és que si veus el gos solt i no vas agarrar-lo a dur-lo a la perrera perquè du el collar i se'n va corregant i se'n va a casa i no... Saps? És un poc... És un problema de conscienciació, és un problema de que s'hem de fer responsables de lo que fem. Igual que estan les papereres per a tirar els papers i sempre hi ha gent que els deixa fora i s'haurà de conscienciar que van dins, els propietaris dels gossos s'han de fer responsables de seus animals. Igual que el porten al veterinari, que el xipen, doncs tots els dies s'han de fer responsables dels excrements, portar-los a llocs adequats o simplement recollir-los. Es fan mil campanyes en tots els pobles. Evarist, els teus veïns de la Llosa són més responsables? Hi ha, per sort, molts veïns responsables, i això ho tinc que dir-ho, i alabe la conscienciació d'aquestes persones. Una conscienciació cívica que caldria que tingueren tots, però per desgràcia no tenen. Això és un problema que passa tant en la Llosa com per anar-nos a la capital, el Cap i Casal, en València mateixa s'estava plantejant el posar en marxa el sistema que crec que ja està a iniciativa, que va posar en la legislatura passada, d'analitzar l'ADN de les deixalles que deixen per a responsabilitzar i sancionar. Evidentment, hi ha que sancionar, però jo... m'agrada més pensar en l'educació, en la conscienciació cívica de les persones per a evitar això. I quan s'arriba l'últim remei, nosaltres hem fet campanyes en el dia de Sant Antoni repartint, assenyalant l'ordenança que sanciona a qui no complís. És de veres que és molt difícil per a un policia identificar, vull dir, o veure, perquè molts animals fan, com dia Ruth, solten els amos, van, fan... Però el que és cert és que en els pobles com en el nostre, on la serra, les hortes estan al costat, la gent hi ha passejat els seus animals, no costa res i ahir no molesten, vull dir, ahir són fins i tot ecològics. Per tant, jo el que demanaria és una major implicació de les persones, perquè si vulguin tindre uns municipis nets, no és més net el que més neteja, és el que menys embruta. I per tant, haurien de tindre aquesta consciència. Això no vol dir que no va a netejar-se, s'ha de netejar, lògicament, però quan més cuida tinguem el nostre municipi i ens impliquem en mantindre-lo conforme toca, més orgullosos es podrem sentir d'aquest municipi. I en aquest tema, jo ara, pensant al voltant del que estaves comentant, potser tindríem, ja que és un problema, plantejar-nos mitjançant la Mancomunitat, el que se poguera estudiar una solució mancomunada que resultarà menys costosa tal volta per als municipis, doncs bé, se plantejarà o ho plantejarem als responsables de la Mancomunitat de la possibilitat, a lo millor, perquè posar en marxa un sistema com el que està en Xàtiva o va fer en València, a lo millor per a un municipi soles és molt costós i difícil, però tal vegada mancomunant el servici, a lo millor és possible poder arribar a identificar, i ahir quan identifiques i sanciones, jo crec que la primera o la segona la gent ja reacciona
reacciona. Sí. Perquè hi ha gent que no és suficient en la reclamació que fem de mantenir un municipi més net. Per desgràcia, tens que actuar en aquesta potestat sancionadora. Pues, bueno, anem a veure si entre tots busquem una solució. És de veres que pot ser que en Xàtiva, ciutat gran, com en altres, que també van a posar-ho en pràctica, aquest sistema pues, siga viable, però és de veres els municipis xicodets, la inviabilitat. I podria ser una bona proposta, no? Mancomunar-ho, a veure si... Bueno, en fi, la qüestió és conscienciar, sobretot. I hem parlat d'altres municipis, però els de Dénia que estan veient-nos no se descuiden perquè... Miren vostès, hi ha una ordenança de conscienciació ciutadana que estableix denúncies per no recollir els excrements, una ordenança de 200 euros. Però el govern local ja ha dit que va a modificar-la per endurir aquestes sancions. O sigui que alerta. I miren vostès, jo voldria aprofitar per a dir-li a tots els que estan veient-nos i que tenen mascota, perquè jo he escoltat algunes persones, sobretot més majors, que diuen jo tota la vida he eixit sense bolseta, jo ara ja no vaig a eixir. Doncs pues miren vostès. Almenys, els demanaríem que als fills o als nets que els inculquen. Si vostès no ho volen fer per comoditat, mal fet, però almenys que inculquen als fills o als nets, perquè si van fent-ho des de xocoteig, quan siguin majors, sí que tindran aquest bon hàbit. A veure si aquest missatge almenys aplega. Anem a parlar d'una visita de la vicepresidenta de la Generalitat Valenciana esta mateixa setmana a Xàtiva, la vicepresidenta Mònica Oltra, que va estar en els centres d'atenció a malalts mentals en la capital de la Costera, on ha elogiat la rapidesa amb què l'Ajuntament ha obert les instal·lacions tancades durant les passades legislatures. I així és el debat de què és el que diuen des de Compromís. La vicepresidenta ho deia, que quan hi ha voluntat política les coses s'acceleren i se posen a l'abast de la ciutadania. És així, Ruth? És així, clar, evidentment. A veure, vinguem d'uns anys de polítiques de construir contenedors buits. Es construïen com estos centres en Xàtiva, es construïa la ciutat de les Arts i les Ciències, es construïa el circuit de Fórmula 1, es construïa la ciutat de la llum, i per donar-li quin ús exactament, quin ús s'ha fet de l'òpera, quin ús s'ha fet d'estos centres que han estat 7 anys tancats. I això és la política que ha estat fent el Partit Popular. Els malalts mentals és un col·lectiu tan vulnerable i ha estat tan abandonat durant tants anys. Ara, en qüestió de mesos, s'han pogut obrir uns centres que han estat 7 anys tancats. És que, al final, és una qüestió de voluntat política. Tu vols fer-ho, al final, portes les coses i les fas. El costarà un poc més o el costarà un poc menys, però les fas. El que no pots fer és construir contenedors. Per què? Perquè deixaven diners, que pareix ser que és el que ocorria. Que en la construcció tots érem rics, però després no s'amueblaven, no se'ls donava un ús, no tenien cap finalitat concreta. Hem estat desatenent a les persones dependents, que al final són de les més vulnerables que tinguem en la societat. A mi m'agradaria donar l'enhorabona tant a la vicepresidenta Mònica Oltra per la feina que està fent des de la seva conselleria com al govern de Xàtiva, que en uns mesos ha sigut capaç d'obrir les portes de dos centres que estaven tancats durant 7 anys. I això és lamentable. Evarist, el CRIS i el CEM ja estan oberts. Bueno, tema de debat. La voluntat política... A veure, no puguem oblidar que aquests centres s'han construït en una intencionalitat. Jo discrepo un poc del que diu Ruth, no han estat 7 anys tancats, no és cert, perquè els centres es van acabar pràcticament en la legislatura passada, per lo menos, si no recorde mal, un d'ells. En la legislatura passada, vull dir, no hem d'oblidar de la conjuntura econòmica de la que acabem de passar, els centres es van construir perquè n'hi havia una intencionalitat de donar un servici a aquestes persones, vull dir, el que va ocórrer és que ens van trobar en la pitjor, jo crec que en el punt d'inflexió més baix de la crisi, on el govern valencià en aquell moment va tindre verdaderes dificultats per a posar en marxa aquests centres, perquè jo estic convençut que la voluntat política de tots els regidors, tots els que estaven en aquell moment, era de dotar de millors servicis a la ciutat de Xàtiva i a la comarca, que també podrem disfrutar d'aquests servicis. Vamos, em sent content i satisfet que s'hagin obert, però no hi ha que oblidar perquè
per a que s'hagi obert, algú el tenia que construir. I discrepe, vull dir, en aquesta dissertació política que ens ha fet un poc errut al respecte de l'època de construcció, a veure, la Ciutat de les Arts i les Ciències és un referent de la nostra, de la nostra comunitat indiscutible. Una altra qüestió és que alguns dels edificis hagin tingut sobrecostos que fins i tot jo mateixa puc estar en desacord d'això. Però el que és una realitat com a espai singular arquitectònic i de referència turística de la Ciutat de les Arts, això és indiscutible. Evidentment, altres de les qüestions que ha plantejat, doncs, a lo millor també ens poden pareixer que a lo millor no es van gestionar de la millor manera. Però jo crec que cal separar. Tinguem un s'ha pogut obrir un edifici perquè altres polítics en el seu moment van plantejar la seva construcció i la van dur a terme. Després, en unes circumstàncies fotudes en l'economia, no se va poder obrir, però la voluntat dels polítics haver assegut obrir-lo, però si els polítics el que més ens agrada és inaugurar, vull dir, no es va poder obrir, a veure, des de la broma, val? Vull dir, el que vols és que quan has posat en marxa una construcció, s'ha acabat, està ben plantejada, que s'utilitzi perquè per això s'ha construït, per al servici. La veritat és que vull aprofitar per donar l'enhorabona no només a Mònica, Oltra, sinó també al govern local, com tu vas dir, especialment a Roger, al Momi Roger i a Txelo Angulo, que és la regidora de l'àrea. I la veritat, ho ha dit Ruth, quan un vol i té una prioritat, la veritat és que al final veiem que es pot. En un any de govern plural, que pareix ser que ningú li donava un euro per això, doncs hem convertit en les prioritats, hem canviat les prioritats i hem fet possible això. Evidentment, algú tenia que construir els edificis, lògicament. L'exemple que has posat, Baris, no crec que sigui el més correcte, l'Àgora no... I per la Ciutat de les Arts i les Ciències. Ja, però que... En conjunt. És molt més gran, la Ciutat de les Arts i les Ciències, que no s'ha elaborat. Però realment lo important, el que jo penso que li tinguem que traslladar a les persones és que quan tu fiques a les persones primer, dins de les teves prioritats polítiques, la veritat és que el que fas és ocupar edificis. Si no haguessin estat aquests, haguessin estat altres. Però no n'hi ha que oblidar que això no va ser un motiu de falta de diners. És que jo me'n recordo que jo soc ciutadà de Canals i quan veig i conec molt bé Xàtiva, i en Xàtiva això era quasi un castig polític. En no obrir-los era quasi una qüestió de dir, per mi, no s'obri, no anem a donar solució. I per tant jo crec que invertir aquesta postura és realment l'important. Aprofite per demanar-li a la vicepresidenta que a Canals també tinguin un centre de dia i que tota inversió és bona i moltes gràcies, Mònica. Aprofitant els minuts, lògicament, per a reivindicar per als municipis, anem a acabar ja en quant a les notícies de les nostres comarques amb alguns titulars breus. No sé si se n'heu preparat molts, però vinga, hem d'anar ràpid. Jo vull donar un apunt sobre Ontinyent, i és que va tornar a ser el centre d'oci de la comarca de la Vall d'Albaida amb la cinquena fira de tendes, tapes i rock. Se celebrarà del 10 el 12 de juny i participaran 58 establiments entre comerç i hostaleria que ofertaran al voltant de 15.000 tapes. Mira, parlant de tapes, ja estàs hores a punt de dinar, eh? Vinga, algun titular ràpidament. Sí, jo vull apuntar que el diumenge 12, per la vesprada, a l'Auditori Municipal Mestre Vicent Ortosa, anem a tindre un gran concert amb dos grans protagonistes, la Societat Musical de la Llosa de Ranes i el grup Ras i Pla. Han preparat un concert on al mateix temps s'estarà ballant i també comptarem amb els protagonismes de Pep Jimeno Botifarra i Joan Carles Colomer, que este gran concert va estar destinat per a la lluita contra el càncer. És una aportació benèfica de totes aquelles persones que vulguin col·laborar, ni a fila zero, i per a més poder disfrutar d'un concert especial, música de banda i grup de danses tradicional amb la veu de Pep Botifarra. Jo crec que és un encontre en què tots seran benvinguts. Ruth, ràpidament. Bé, no res, jo em quedé en el titular que més s'ha comentat esta setmana, que ha sigut les paraules tan desagradables de la regidora del meu poble, perquè a mi m'ha semblat molt trist que l'Olleria només hagi sigut dues vegades en televisió i una fora per un greu accident que va haver durant una tronada, que van faltar dues persones, i una altra per uns fets tan lamentables com aquests. Jo crec que
totes les persones que són càrrecs públics, que són polítics, estem així per a defendre els drets civils de totes les persones i és el que hem de fer sí o sí. Ràpidament, Antonio. Convidar a tota la comarca, i les comarques del voltant que us veuen a la matinal motera que tindrà lloc en Canals el diumenge pròxim, no recordo el dia, i que també aprofitar per a dir que des de les 10 fins a les 2 podran gaudir de l'apertura del Museu Ricardo Tormo, que sabeu que no s'obri habitualment i, per tant, és una excusa magnífica per a vindre a Canals, passar un dia estupendo i veure tot el Museu Ricardo Tormo, que val la pena. I, per últim, anem a sumar-nos fora de les nostres comarques. Volem saber de què s'està parlant en Twitter. Vegem ja les tendències, el llistat que els mostrem tots els dies, de què triomfa en aquesta xarxa social. I anem a quedar-nos amb l'última etiqueta, la que vegem en la part de baix, protagonistes del dia, González i Cebrián. Per este titular que van a veure, Felipe González i Cebrián juntos para hablar de Venezuela tras conocerse su relación con un exdictador africano. Els tuits, molt suggerents. Anem a veure'ls. Per exemple, el de Bolchevique diu Felipe González i Cebrián, mientras se arrejuntan y hacen negocios con dictadores africanos, critican y ponen a parir al gobierno de Venezuela. Mallorquina diu, venga, más Venezuela, que si no, se ve el plumero, dicen González y Cebrián. Ulises en Sevilla tuitea, González y Cebrián son de esa gente que a pesar de tener dinero y poder, no puedes evitar verlos como mayordomos de gente más poderosa. David Sánchez, diu González y Cebrián, pareja de gángsters a lo Bonnie and Clyde, pero sin pistolas, solo cara dura, contactos y poder mediático como armas de asalto. Un altre tuit que també els nomena diu, tío, que nos piden hablar de relación con dictador africano. Hablamos de Venezuela y ya tal. Qué listo eres, señor X. Y per últim, Roberto, diu González y Cebrián, tenemos la obligación de pagarle un sueldo y él no tiene la obligación de darnos explicaciones. Vinga, últim apunt, Antonio. Bueno, pues la veritat és que respecte als comentaris que cada un fa, a mi sempre m'ha sorprès en el tema de Twitter i xarxes socials la gent que no dona el seu nom, perquè és molt més fàcil llençar la crítica. La veritat és que, bueno, pues són xarxes socials on cada un vertís el que pensa i jo pues, ho respecte. Ruth? Bé, no res. És la cortina de fum que s'utilitza últimament en aquest estat, Venezuela. Pareix que no siguin eleccions a l'estat espanyol, sinó que siguin eleccions a Venezuela. Bueno, pues parlarem de Venezuela, anirem i votarem allí o algo, que és el que volen alguns partits. I Evarist? Bueno, ahí n'hi ha un trasfondo d'una petició d'ajuda a un dictador que està pues, condenat per massacrar al seu poble, crec que és en Sudan del Sur, i jo crec que és lamentable que qualsevol polític nostre pugui tindre relacions amb personatges d'aquestes característiques. Vinga, pues fins ací hem aplegat. Moltes gràcies als tres i fins la pròxima que vos cridem. Moltes gràcies. Gràcies a tots els telespectadors també per haver-nos prestat la seva atenció. Anem a deixar-los ara amb els informatius de la televisió comarcal. Falten 3 minuts per a les 2. Tenim un cap de setmana per davant. Que el disfruten. Tornem el dimarts.